Passem d'una cosa a l'altra. Analitzem la sèrie El Crac, capítol número 9. Capítol número 9. Com vas de gana? Jo? Sí, sempre bé, sempre bé. Doncs, em vols oferir alguna cosa? Home, menja. Mira, pan prefit. Una cosa em diu que és cap de porc. Que... Sí, cap de porc. Ai, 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 ai. Ai, quina por. Aixeca, aixeca, sense por. Sortirà un Joel Joan com una casa. Ah. Ai! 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 Sense cabell. Agafa'l, agafa'l. Per què no té cabell? Gosa. Ostres, em fa molta angúnia. Sí, és que d'això es tracta. Oh! Joel, ho has fet molt... Agafa'l. Ai, es mouen els ulls. Per què? No, no, no se li mouen els ulls. Ai! Sí, sí. Mira, però mira, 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 quins... Està ben fet, eh? Dóna'ls-hi a les dones del Joel, dóna'ls-hi. No, no, a mi també em fa una mica de... Quina agonia, per favor! Però mira la boca. Uah! És molt tu! Ah! Saps el plan de llançat, si voleu. És... És com que... Escolta, una cosa, que la Sara està embarassada, traieu-li això d'aquí. Fora, fora. Posa-la aquí, posa-la. No, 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 que vingui cap aquí, que vingui cap aquí. No, no, el Joel ho presideix. Tapa, tapa. Al mig, al mig. El Joel presideix la nostra secció com ha de ser. El vols? Quina angúnia. No, no, no. Ens trobo que és una mica el rei d'Espanya, eh? L'antic, l'antic. Per què l'hem portat? Doncs perquè el Joel estava com molt juganer, no? Sí, estava com alegre. No va optar ni aquest cap de tretzo per... d'aixafocada. Mira'l, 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 mira'l. Per la pel·lícula, i es va dedicar a fer bromes, no? Va treure el seu nen petit i va començar a fer bromes amb el seu cap. Ara, el nen petit que manté aquesta doble vida sentimental que fins i tot en les situacions més extremes, no?, el tio... No sap què fer, no sap si l'una o l'altra. Bueno, va lligat, no?, amb aquesta cosa infantil, aquesta immaduresa que té el personatge. I una mica dividit. És la clàssica tria, eh? La noia segura que l'estima o la noia que la trau, no? Sí, el mite sexual, entre cometes. És que no acaba d'aprendre, no?, a cap capítol, realment. No. Jo crec que està ara millor que mai dividit. De tronc superior... Està la Sandra, no?, cor i cap, i la part inferior em sap molt de greu. Sí, perquè realment no la coneix. Està allà idealitzant una història que... Tot i això, a veure, l'hem d'esculpar una mica, perquè el Joel aquest capítol estava en perill. Estava allà que algú semblava que li volia mal, no? Sí. També aquí... rebia, com avui l'Helena, aquesta sorpresa. Sí, estava sota pressió. No era un cap del Joel, sinó que era una rata, i això era una amenaça. Cau un focus. Bona sort. No. Home, nois! Però què és això? Si vols més al camerino, ja et vindran a buscar. Ah, és igual. Ja m'espero aquí a la meva cadira. Com vulguis. Que és divertida, perquè, clar, la sèrie juga amb el fet que el món sencer odia Joel Joan, per tant, podia ser qualsevol persona. Al final va ser un descendent del duc de Berwick, que havíem conegut en episodis anteriors. És una sèrie, trobo, molt completa. Hi ha tants elements, tants ingredients en cadascuna de les escenes, tanta feina de... Però és que el més enrevessat d'això és que després semblava que era a tu que t'estaven atemptant, i ell se t'emporta, tu li demanes d'anar al seu hotel... I quina mala passada. Fas que et faci de guardià. De guardaespatlles. De guardaespatlles. Exacte. De guardaespatlles, sí. Si se la posa davant, se la posa l'escut. Sempre ell, a davant. Bueno, la nit d'hotel aquesta és una mica pagafantes, eh? Joel Joan fent de pagafantes, allà aguantant tot el que s'hagi d'aguantar. Però que tots ens imaginàvem, allà em puc dutxar, sí, dutxatxata, i aquell ja ho té tot molt ben posat. I ja es pensava que ho tenia tot fàcil i no. No portes pijama, no portes la bata d'estar per casa, sinó que no portes res. No, no. Ella no té complexes. Ella passa una nit fora i, bueno... I ell aguantant allà, fa molt riure, la cara d'ell de patiment. Però quants hem aguantat allà, també? T'has sentit tan picat, Toni? Jo i tots els homes ens identifiquem. Home, però aquesta és una mala passada amb mallúscules, eh? És extrem, és extrem. Fer-te't seure i ell anar entrant. Sí, sí, entrant. El llit despullada, déu-n'hi-do. Com dèiem, hi ha algú que volia atemptar contra el Joel, que és aquesta venjança que hi ha del descendent del duc de Berwick. Sí. I gairebé ho aconsegueix. Sí, perquè hi ha una escena... És aquesta que estem veient, no? És aquesta que estem veient, que és la boda del Moragues i la Magdalena. La Magdalena, sí. Avui. I llavors aquí és quan el descendent de Berwick intenta... Mira-ho. Intenta matar Joel Joan i quasi ho aconsegueix, perquè
La llança li va quasi al cor. Bueno, per un moment vam creure que ho havia aconseguit, sí. No? Perquè va haver aquella elipsi que ens porta directament sí, al funeral, a funeral, que per mi va ser el millor moment de l'episodi de carrer. Molt bo, els dos possibles funerals, clar, no? Allò va ser espectacular. Amb l'estelada, la senyera... Sí. La Sandra encara està enamorada, Sara? Jo crec que sí, ella sí, no? Té aquest amor incondicional per ell que... Sí. No pot, no pot. Que com a dona també t'ho mires des de fora i fas, hòstia, de veritat. Com, com? Sí. Clar, el que passa que ara ho estem veient i ella veu tot, però la Sandra no veu la meitat de les coses. Exacte. Aquí. I la Carla es començarà a enamorar, ara de veritat, ara serà ja un... Home, hi ha un... el fet aquest que ell la li salvi la vida, perquè ella es pensa que li ha salvat la vida, que ell s'ha posat entremig de la fletxa i ella, i que la salva la vida, i llavors aquí és quan ella el comença a veure com un heroi i com el seu heroi. Pues encara em queden molts capítols per veure com acabarà evolucionant això. De tot el que hem dit, encara hem trobat un que és el millor moment del capítol d'ahir. De debò, te l'imagines així, el teu enterrament? La veritat? Doncs sí. Doncs t'equivoques. Sí, és aquest canvi, no? Sí. Aquesta idea idíl·lica que ell es pensa, que contrasta amb la realitat, que en realitat és el que ell es pensa, també, perquè és ell qui està al darrere de tota aquesta idea del funeral, de les dues versions del funeral, no? Per tant, ell té clar, no, aquesta divisió. Però m'agrada molt el fet, aquest plantejament que li fa l'Àngel de la Guarda, si tu no haguessis viscut, no, ja seríem independents, sí. I Jordi Sánchez seria una estrella de Hollywood, que és el cameo, per cert, de la setmana amb el Jordi Sánchez. De tota manera, queden encara uns quants capítols, per tant, aquesta història d'entrada de l'amenaça i la història d'amor entre aquest trio, que aquest triangle, pot evolucionar de moltes maneres. De moltes maneres. Sí. Clar, no podeu explicar-ho, ja ho sé, ja. No. No. Sí que... per anar bé, jo per crec bé, que veure, no hauria d'evolucionar. No, de veritat, jo penso que ell no pot aprendre res, que la base del personatge és no entendre res. Però si li passen coses greus... Però si està a punt de morir! Més greu que et vagi una fletxa al cor i que et portin en una ambulància. Però aquella trucada, allò és molt bonic. Veiem que és el Joel, aquella trucada, el més lamentable del capítol, perquè... Realment. Però clar, li torna... Escolta, suposo que l'ordre... Estem en el moment de la trucada. Només et truco per si de cas. És bon actor, eh? No et tornés a veure. És molt bon actor. Perquè volia que sabessis... Realment és un crac. Que ets... I has estat la dona de la meva vida. Aquest... I que si tingués més temps... Aquest és molt bo. Explicaria que em donessis una segona oportunitat. O una tercera. O una quarta. O una quarta. Ja, he perdut el compte. I que si me la donessis, et juro que aquest cop tot te sabria. T'ho juro. Com pateix. Només això. I qui no se'l creu? Clar, sí, i la clar. Sara, que estava patint ara, també. Sí o què? Home, tu diràs. Tu arribes allà, el que passa que, clar, hi ha aquesta dona pel mig sempre que... Que... Mira, Però no només ell, o sigui, jo penso que ell també està dividit en dos tipus de vida que vol, no? Per una banda, ja, si ella no és només ella l'atractiu físic d'ella, sinó que és una estrella internacional, de cinema, que tal... O sigui, ja si està amb ella, no? Ella és una estrella, si no està amb ella... Ell és un altre personatge, clar, és un altre tipus de persona. I ara tocava a tu arribar allà a l'hospital i esverar-lo i trencar tota la màgia romàntica amb el que ens havia deixat la senyoreta Espígol. Sí, però clar, la Carla està superentregada i veu que és el moment per anar endavant i per intentar alguna cosa amb ell. Aquí ho tenim, aquell moment d'agonia que pensa i calla, mira, doncs jo m'hi enganxo. Ara entenem que quan vagis a l'hotel ja el deixaràs entrar al llit, no?, a partir d'ara. Amb això queden, amb això queden. Em desitjo, si em vols. Bueno, jo... I aquí va passar la trucada, aquella de l'ambulància. Sóc tota teva. Ah, sí? Sí. És que és genial. El que has fet, interposar-te entre la fletxa i jo, és... Ets increïble, Joel. Només vull que sàpigues això, que...
que si em vols, em tens. Sóc tota teva. És que no pot dir que no, no pot dir que no. Sí. No, no. Sí que pot. Sí que pot. A veure. Va, M'encanta. Com us creieu els personatges? A vosaltres us agraden aquest tipus d'homes? Us agraden? No. Per què? Mira, racionalment no, no. Però són els que més ens enganxen. Home, com el Joan Joan, ens enganxen molt. Sí, sí, sí. Per què? Aquesta cosa així... Clar. Els que et fan patir, els que no tenen clar, saps? Ah, sí? Mola. Sí. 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 Ara, a la llarga, jo crec que amb els anys ens adonarem. Però mai acabes amb aquests, eh? Mai, mai. Ah, no, aquests els que queden sols. No, no, és impossible. És impossible. Són allà i ja està. Escolteu, i el episodi de la setmana que ve sou vosaltres dues encara... Quines coses? Per tant, es queden amb les sobres, diguéssim. O sigui, l'altre es queda allà... Qui, els que trieu són els pagafantetes, que plau, tinc una edat... Esteu perdent el comentari de Toni de la Torre. Que diuen que queden amb les sobres. Clar, les sobres, clar. Els pagafantes... És a dir, els que us agraden són uns altres, però els pares dels vostres fills no són aquests. És que és molt fort, és molt fort, això que esteu dient. En tot cas, el joc de les bandes continua. Diu ella que està embarassada. El joc de les bandes continua, eh? De quin tipus és el pare? El pare? Ah, sí? No, no, no. Deixem el tema, ja, sisplau. Ha fet així perquè tu vols dir que està bo, que està bo, que la part està bo, però en canvi... Aquest punt canalla no s'ha de perdre. No, no, que si no és molt avorrit. A veure...